El coaching és una manera, una tècnica, una disciplina en la qual una persona aconsegueix arribar a les seves fites. És a dir, tu tens un objectiu, tu tens un repte, tens un propòsit, però moltes vegades ens falta l'energia, la força per portar-la a terme nosaltres sols. O tenim una idea que diem, això és una idea brillant, però es queda aquí, a la ment o en un calaix, perquè no ens sentim segurs per portar-la a terme, o no ens estem capaços, o no sabem com fer-ho. Si hi ha una figura d'un coach, és molt més probable que tu puguis arribar a aconseguir, assolir allò que vols. Tenim la sensació que podríem fer més. Doncs el coach, precisament, amb el que t'ajuda és a que tu puguis fer més, a que tu puguis arribar allà on vols. Com treballo jo, faig coach, el life coaching, que es diu, o coaching personal, que és un a un, una consulta amb una persona i treballem amb aquella persona. El coach extreu el millor de tu. El coaching és una eina, un treball que es fa que no s'assessora ni es diu el que ha de fer a la persona. Home, si veiem que està prenent una decisió que creiem que s'estavellarà, potser li direm alguna cosa. Però realment no es tracta d'assessorar, sinó que es tracta de fer preguntes que facin fer consciència a aquella persona perquè aquella persona vagi traient el millor de si mateix i per ella sola vagi arribant als seus objectius i vagi arribant a donar-se compte de les capacitats que té i del potencial que té. Una de les coses molt importants és, en el cas de que sigui una persona que se sent víctima o estigui en el paper de víctima, és a dir, les circumstàncies són molt difícils, aquesta persona em fa tal cosa, és sortir del paper de víctima. I per sortir del paper de víctima s'ha de fer un salt a ser protagonista de la teva vida. Per fer aquest salt t'has de fer responsable dels teus pensaments i de les teves emocions. És a dir, si tu et trobes en una situació que aquesta mateixa situació et supera, si jo no canvio la manera de pensar, la situació no canviarà. Perquè canviï la situació i he de canviar la meva manera de pensar. I el canvi de la manera de pensar és deixar tot el que em limita, és a dir, deixar les excuses, deixar les queixes i deixar les crítiques, superimportant aquests 3 punts, i enfocar-me en mi, en què depèn de mi. I quan em començo a enfocar en mi, en què depèn de mi, perd força tot aquest entorn que em limita. I començo a generar un sentiment i una emoció en mi que comença a créixer la confiança, comença a créixer la seguretat i va apareixent el potencial que tots portem a dins. Nosaltres estem en un punt i volem anar en un altre. No sabem com fer-ho, vaig amb un coach i aconsegueixo fer aquest camí des d'on estic ara fins on vull anar. Moltes vegades passa que les persones no tenen objectius o no saben el que volen. Tots ens hi hem trobat, jo també he passat per aquí, per això he estudiat aquestes coses. Doncs el coaching precisament també és una de les eines més potents per trobar el que t'agrada, per trobar el que vols, per trobar un projecte, una fita, alguna que et motivi a començar a caminar. És que al final no és el coach. Sí que, clar, com més experiència té el coach i com més nivell té, segurament, podrà proporcionar un ventall més gran de solucions o per poder posar consciència al client. Però realment el que fa el canvi és el client. El que decideix el que vol fer és el client i el que passa l'acció i fa les coses és el client.